Che, Ripollet! On va, Rafael? Fa 25 anys te'n recordes? Sí, que sí me'n recordo. Allí fent el botellot i vàrem dir, che, collons, ixa idea que ha dit Paco el noi no estaria mal de portar-la endavant, no? I tu vas dir, home, jo cueter soc! I així va començar la cosa. Correcte. Ara ens han quedat ací per a que comentem aquests 25 anys de correfoc que han sigut. La lluna, sola, vigilant, ens observa, amb furors de voluptuositat. Dimonis! Avant el correfoc i el que no vulga pols, que no vagi a l'era. Així comença el documental dels 25 anys del correfoc. I recordeu, som i serem, i el que no vulga pols, que no vagi a l'era. Bueno, el dia del noi, això va ser en la festa que va fer el mare, la primera festa que va fer, el noi, que eren tots un entremetent, per què no fem un correfoc? I dic, un correfoc, això què és? I li vaig nomenar a Rafael, què és un correfoc? I jo, pues bé, les circumstàncies, la vida, van ajuntant-se els fets de tot tipus, no? De foc, de música, que havien creat així també el Marell i tal, i jo estava aquests anys de profe bocairent i resulta que uns dels primers correfocs que es van crear pues, eren de bocairent. Bueno, a veure, jo en aquesta època tocava en xarxa teatre, gràcies a Jaume Gosálvez, que és el que d'un fill mos portava per allí, i això d'un d'aquests viatges que vens d'allí, hòstia, això podíem fer una alqueria, que en alqueria són poques però bons. I vaig dir, comentant amb el meu amic Rubén en aquell entonces, que també estava tocant en el Marell, van dir, això podíem dir-ho al Marell, que el Marell ho farà. I van comentar aixina i de la nit al matí van dir, ei, pues, el fi de curs de no sé què, correfoc. I d'ahir va començar tota aquesta història. Sempre solien fer un final de curs, un final d'any, per tornar a començar una nova etapa. Se va fer final de curs, però ja, no sé si per 90, 91, van començar a fer uns finals de cursos, però també en una festa associada a lo que és la dolçaina, a la cultura tradicional. I realment el que em preguntes, que és on vull plegar, doncs sí, va haver una proposta, que fem per un any, no sé què, i me'n recorde que Francisco i Rubén n'hi ha que fer un correfoc, que és una cosa que se fa de Catalunya, se va portar a Fanball. Me'n recorde també que van vindre de l'Aljub i van fer un concertet, també així, van fer una audicioneta, i me'n recorde també perfectament que va ser un dia molt especial perquè van fer un dinar impressionant en el Terrer, que es va apuntar tot el que volia. Només n'hi havia una cosa, que n'hi havia que ser socio. I clar, tots volien dinar i tots es van fer socios. I va ser brutal. Van baixar molta gent de la Xafi, va baixar molta gent i molts convidats de tots els jocs. Va ser un dia molt, molt complet de festa. I ahir van fer el primer correfoc i va ser un tema per morat, per disfrutar-lo i per passar-se-ho bé. I això va ser així. El dia que ho vam fer es celebrava la festa d'estiu que el Marell vam instaurar des del primer any que es va formar no, però l'any 91 ja vam instal·lar la festa i aquest any van vindre 3 fanball més vam fer la historieta esta del correfoc. Realment, d'aquell moment en què avui que estem acompanyats de 2 il·lustres membres del correfocs, també hi ha que dir que el correfoc naix gràcies als Caputs. En aquells passacarrers que començàvem
en aquell entonces pel poble en escabuts, que haurà que recuperar-los, jo crec que és una cosa que està pendent, i s'incorporen d'una manera espontània aquells bruixots i demés, i a partir d'ahir naix el correfocs, no? I bueno, jo m'incorporo des del primer moment perquè pensava que havia que estar ahí i que hasta entonces, hasta avui, i pense que hasta que el cuerpo aguante, no? Home, ahir tenia jo un company, bueno, no era company, era mestre també, Pere, que ens va ajudar molt, va dir que jo tinc uns xancos impressionants i aneu a flipar i vos vaig a ensenyar. Pues, estàvem en el Marell, estàvem fent-se un vermudet, crec que era així baix en l'Ajuntament, en la terrasseta que n'hi ha, i a algú li se va ocorrir la idea, al noi, estàvem per ahir, una festa que vam organitzar, podíem fer un correfoc per amenitzar un poc la festa, per omplir la festa, era per omplir-ho, i no sabíem això en què consistia, bueno, sabíem que era pillar coets i tirar-los, i el zurdo li va pegar ahí per fer unes quantes coses, vam organitzar aquesta festa, ens va eixir més o menys bé la cosa i a partir d'ahir a Faiten i el zurdo es van enganxar i vam anar peleant i fent coses. Bueno, al principi del Maguei pues, som uns quants amics que s'enjuntem, ens comprem unes dolçaines que no sabíem ni com es xafaven els dits, ni sabíem el que era una canya, ni sabien res de lo que era el món de la dolçaina. I això van ser els inicis del Maguei. I en poc de temps, en 2 mesos, de cop a repent, i aquests amics, pues, ja n'hi 25 dolçaines. Baixàvem de muda a ensenyar-nos a tocar la dolçaina, o a xafar els dits, uns autodidactes, uns pa que sí, altres pa que allà, al final, pues, com tot Juan, vam fer colla, i així vam eixir. Van baixar els mestres de mudo, va quedar a Jaume, es va quedar a gent perquè ens ensenyava solfeig. Me recordo que els primers professors eren Vicent Molina, Fuentes, i de cop a repent ens va desbagatar perquè van tindre que fer una escola de dolçaina. Que és el que va ser un punt d'inflexió, això tot. A veuràs, una persona que no hem comentat, que no està present per circumstàncies, que és el seu cosí Pep el Fariner, que era el president aleshores del Marell, va dir, Rafael, va, has de fer un discurs ahir, aplica't i a fer un discurs. L'alcalde de Benimarfull, José Juan, va dir, això ho hem de fer en el meu poble. Molt bé, i aquestes van ser les paraules. Jo dic, home, si paguen el sopar i els coets, nosaltres anem. Però ens tindrem que ajudar en la gent que sou d'allí. I de fet, entre nosaltres i la gent de poble de Benimarfull, entre tots vam fer un xucotet espectacle. I estava l'alcalde era José Juan. Després va ser canviar nosaltres d'alcaldia i el primer que va entrar l'alcalde, el primer any, va portar un correfoc d'un altre puesto, que era d'Albaida. I per mi que no es va agradar perquè l'any següent ja van tornar a vindre els de vosaltres. Clar, la idea no era solament tirar coets, no? Tirar coets saben tirar-ne tots. I així va ser un poc l'inici de tot això que està fent-se avui en dia. La idea era un poquet el professionalitzar un poquet el tema del correfoc, no? No tot val, no? Era un poquet això. Clar, implicava pues, que ser tot molt més estricte la cosa. Vull dir, ara em pareix superbé conforme està funcionant. Vull dir, que així pot entrar tot el món. Nosaltres, a raïs de... Nosaltres sempre hem eixit les dues, eren les dues úniques dones que eixíem al correfoc. Sí. A raïs del problema del sosuït que va haver en Benimarfull, aquells es van quedar un poc afectats i entonces van decidir fer les coses legals com Déu mana. Entonces va ser, em vaig fer jo càrrec, jo no treballava, entonces jo tenia prou temps. Tu presidenta? Jo presidenta. I jo secretària. I ella secretària, entonces
jo me'n baixava a Alacant, en Jaume, que entonces Jaume baixava a Alacant, a arreglar els estatuts, i vam fer els estatuts i ho vam arreglar tot, entonces ja ho vam fer tot com Déu manant. Entonces quan venia un correfoc ja teníem el nostre segur, teníem que anaren bomberos, que anaren ambulàncies i que anara de tot. Tot legal. Tot perquè no tinguérem els problemes, perquè sempre n'hi havia problemes, sempre. Pues ja fa una tira d'anys. Jo me'n recorde que vaig començar quan tindria 14 anys o per ahí. Jo vaig veure el correfoc de l'alqueria i li vaig dir a mon pare, a mi m'agradaria eixir, i mon pare va parlar en el surdo i diu, ja està tot aclarit, diu, ja el pròxim correfoc ja pots eixir tu n'ells. I clar, hi eren tots més majors que jo era, pues, anava així amb vergonyeta, hasta que mira, a poc hem anat pillant càrrec. Jo, des de fa 4 anys, vaig començar en el correfoc de Torrijos. Vaig anar a veure-lo i em van dir d'eixir i des d'aquest correfoc que he continuat eixint. Jo, igual que Miquel, en el correfoc de Torrijos, però fa 3 anys i vaig començar igual que ell. Crec que vaig començar el segon any del 96 o 97 en Altea la Vella, me'n recorde. I jo vaig començar com a músic, perquè jo tocava en el Marell i feia falta gent músics i tot, i em van cridar Juanjo, Rafael, i vaig anar i a partir d'ahir van començar com a estar ara. Jo em va enganxar des de xicotet. El veureu en el poble, m'agradava allà i, pues no sé, em van dir d'eixir, doncs vaig eixir. I ja jo eixia en ells, però no tirant foc, anava per ahí amb ells i m'agradava molt. Pues bueno, imagine que n'hi haurà gent que haurà entrat un poquet per família o per amistat, i en el meu cas, pues, el que passava és que a mi m'encantaven els coets i tot el que envoltava el correfocs, i de fet no me'n perdia cap dels dimonis rafolins allà on anaren. Entonces, en una ocasió, em vaig encarar en Juanjo el Zurdo, que era en aquell entonces el que ho portava, i de primera hora em va comentar que ja eren prous. Però què passa? S'arriben les èpoques de l'estiu, que quan les persones se'n van de vacances, i al faltar gent, en un correfocs de Benimarfull, que és a primeries de l'estiu, pues em va dir, escolta, ara mos fa falta gent, mos faries el favor de vindre? I clar, vaig accedir pues, molt gustosament. Jo també des de xicotet eixia al correfocs sense tirar el foc amb el meu germà, i em vaig enterar que el meu germà eixia al correfocs i em va clavar. Home, doncs mira, un dia que va fer falta, i a mi sempre m'han agradat els coets moltíssim, perquè a les cordades sempre anem a tots els puestos, doncs, un dia va fer falta, Juanjo va vindre i va dir fa falta avui precís, el primer va ser la Nucía. I ja fa anys, no me'n recordo, no sé dir l'any, perquè fa molts anys ja. I des de luego, pues mira, van començar ahir, que n'hi havia moltíssima gent, que antes ja ho ha dit aquí, que per supòs que ell va començar també ahir, i moltíssima gent. Allí mos emportàvem per davant, vaig eixir de portador i mos llevaven quasi els coets de les mans, la veritat. Va ser un dia molt... Però bueno, va ser el primer dia, després ja d'ahir no han parat. Home, jo quan vaig entrar feia el mateix que tot, a voltes pillava la forca, a voltes pillava un aparell, però poc. Perquè el problema que tenim així és que ens agrada molt la pólvora i clar, i això, vulguis que no, t'estira molt. El Bisua. Va arreglar moltes coses, va fer bicicletes, sí, van fer coses més noves. Sempre estava darrere, però el Zurdo sempre ell. Aunque no és que era aquell, però sempre estava darrere. I Alfonso sempre estaven fent el sol i tot el van fer ells. Ahir érem membres pur i durs, que el que ens manàvem fèiem, i jo crec que fins que no vaig començar a revoltar a la situació que estem ara de dur el correfoc, sempre ha estat de músic. Nosaltres sempre han sigut per tot. Nosaltres aguantar mitja. Per tot. Aguantar mitja. Organitzar-ho tot, que la gent tinguera puesto per sopar, que la gent tinguera... D'anar antes, a veure el recorregut, d'anar tot. Això fa molt, l'organització és molta. Pues nosaltres va ser la temporada que ho duia Marisa, que ella ja va agarrar el bar d'ací de l'Alqueria, i clar, tots els correfocs caïen entre setmana, dissabte, i ella sí que ho organitzava tot, però li venia mal. Arriba un punt que dius, n'hi ha gent jove, que ho duga la gent jove. Això ja vau de pillar vosaltres i es van fer l'ànimo, perquè nosaltres ja fa temps d'això, érem jovenets. Jo tenia 24 anys i Jaume 22, entendria. I el resto de membres eren més majors que nosaltres. Jo personalment
crec que el primer contacte després, si posem en costat el contacte que tenia com a la colla de dimonis i ratolins, que crec que per a mi va ser el primer contacte en el correfoc. Després sí que recorde quan eixíem els correfocs dels majors, en els rafolins, jo al principi, com bé deia mon pare antes, jo tenia molta por i sempre anava amb ma mare. Jo crec que el primer contacte per a mi va ser com negatiu en el sentit que ma mare tenia tanta por que a mi em va pegar aquesta por. I jo recordo sempre a m'abuelo l'Adi, que sempre estava duent el carro dels coets i sempre anava en ell al principi. Me recordo que sempre donava, li deia, agarra el carro un moment y yo entro en tú, anem a perdre la por. Bueno, eso ocurrió porque necesitábamos hacer un espectáculo con Federico, un espectáculo que tuviera fuego. Entonces estuvimos buscando collas de dimonis y nos fijamos en vosotros. Nos fijamos, bueno, pues podía haber sido cualquier otro, pero realmente fuisteis vosotros. Nuestra sorpresa vino después, porque nos encontramos con algo muy especial, que no solamente eran unos dimonis con un arte y una acción muy especial. Nos encontramos con unos seres humanos impresionantes, unos seres humanos que hacían que los espectáculos se convirtieran en magia. De hecho, hemos seguido contando con ellos para hacer muchas producciones. Pues lo primer que vaig fer va ser aguantar una antorxa en el famós correfocs de la Nucia, el primer que vam anar, per encendre els coets, i la veritat que va ser una faena molt complicada degut a la quantitat de gent que n'hi havia en aquell correfocs. Jo vaig començar més fort quan s'ho va deixar Faiten, que vam anar un dia a un correfoc que va ser al Tealadella, al poblet eixe, i clar, no n'hi havia a Sant Roro, i em van dir, podies fer tu el Sant Roro? I dic, hòstia, jo això no m'ho sé. A Faiten m'ho va escriure en un paper, el discurs, me recordo que estava allà en un portalet, diu, ensaiant-me-lo, un correfoc que feia fred, crec que era en octubre o novembre, i allí ensaiant-me-lo, vaig eixir allí, no sé si ho vaig dir bé el que vaig fer allò, i a partir d'ahir ja el vaig fer més voltes i això és el que vaig fer. Te'n recordes la primera vegada que vas eixir al correfoc que em vas dir, pare, jo vull que eixir tocant la música, perquè t'agrada molt la música. I després, quan vas eixir al carrer i vas veure els dimonis, vas dir, papa, jo vull que una forca. Te'n recordes que el papa diu, una forca, si tu tindràs por, i vas dir, no, jo vull que una forca. Sí. I el van posar 4 coets ahí, vas baixar per cavall ahí més content. Tu el saps? Un trosset? Ah, si l'has de dir. Bona nit! Bona nit! Poble! Poble! Dir-ho tu, a continuació. De l'Algeria! Bona nit! Jo soc Sant Lloret, el més dimoniet! La roba també tenim artistes així al poble i un artista com és Luis Ardevínez doncs ens va ajudar a crear i dissenyar vestits. Va fer el dragó, mos va fer els cabuts, mos va fer... Jo dels vestits no me recordo exactament. És que els vestits ja, la memòria, com estem dient, falla. Igual anàvem en monos, pot ser. Sí, jo crec que anàvem en monos perquè mos va costar entonces trobar els monos roig, perquè n'hi ha blaus i però roig, i crec que vam anar en monos roig. Pues, el que ells diuen dels monos, que els primers anys de monos, jo me'n recordo que quan van decidir de pintar els monos es van pintar. Però primer eren rojos. Rojos soles. I entonces van dir de donar-los un color. I entonces va ser quan es van pintar entre Àgueda i jo. Me'n recorde que en la cotxera d'Àgueda allí van fer una estesa de monos i vam anar pintant-los. I Àgueda va ser una xica que ella és donsainera i mos ajudava molt en el tema per darrere. Molt. Mai li se vea, però sempre. Que van fer estratges nous a Travolta
i que es van, bueno, es degueren estrenar més o menys per quan Romo va fer una actuació, una presentació del seu CD, i entonces em pareix a mi que per aquestes èpoques es va estrenar el Tratge Nou. Sí, la vestimenta ara hem estrenat uns tratges nous que m'ho ha fet Paco Coders de Benillup i és algo que, altra cosa que des que vam entrar en Moto2 sempre hem intentat professionalitzar un poc, perquè antes anàvem en monos, cada dia un mono seu roig, i ja, jo crec que als 4 o 5 anys d'entrar ja ens van fer uns tratges nous, que ens va fer Marina, si de l'Alcria, i això ens han durat... M'han durat molt, doncs 10 anys s'han durat els tratges. I ara ja hem vist que ja tenim un correfoc molt xulo i els tratges estaven molt vells, i farà poquet en Benimarfull els vam estrenar, una vestimenta xula, acorde. Jo crec que és diferent a tot el que pots veure de dimonis, i és una que intentem cuidar prou, igual com els músics també han fet una vestimenta perquè no vagin igual que tots, els altres músics que vas ahir una sotaneta, jo crec que està lograt. Els dimonis d'Alforins, com se sap, jo els coneix ja de molt de temps, aunque més de 20 anys que estic en la ment, o 25, el que passa que es comença a treballar en ells fa uns 10 anys. Des de quan? Conèixer-vos us coneguem, parlar sobretot de vosaltres ja fa molts anys. El treballar en vosaltres ja és des que vam obrir esta pirotècnica en l'any 2010, però conèixer-vos i sentir parlar molt bé de vosaltres prou antes. A veure, jo el primer correfoc que conec que vaig veure no va ser els dimonis Rafolis d'Alqueria, va ser en Montserrat, en l'any 95, en una marxa nacional de veteranos, i vam arribar allí i una de les activitats que ens van fer era una representació d'un correfoc. Com a mi de sempre m'han agradat molt el tema dels coets, doncs allí es posem a veure el correfoc aquell, anaven vestits com quan es va començar el correfoc, i hi havia un perímetre de seguretat perquè la gent no s'arrimara. Jo recordo que per això s'arrimem a veure el foc i un català em diu «Ei, noi, que això crema!» I jo dic «Vale, vale», i em tira darrere i un company em diu «Si nosaltres som de València, això del foc», i diu «Ah, vale, vale», doncs entonces això va ser el primer correfoc que jo vaig veure. Això teníem el coheter número 1 de tot el món, Salvador Perejil. Perejil. En glòria estiga. Famoso en el mundo entero. Salvador és el que m'ha ensenyat a mi a minar, a fer tots els invents i a fer mil històries. Entonces ell feia molts espectacles quan feien professors i de les cosetes que tenia ell, me les deixava i les acoplàvem pels finals i per tot. Que els finals entonces mos muntava ell. Que entrem en un correfoc és perquè la pólvora ens agrada, sentim aquesta olor que transmetix i això és diferent. Entonces, clar, són festes cada cosa i si tu complixes tot és bonic. Quan ixes, i el que està comentant de la música, de desfilar pel carrer, en la música, en la sensació compacta que va eixir de tota una pinya per a baix, podríem dir-li que perfectament és la sensació que de pinya que estàs quan estem en un poblet de xicotet, en carrers estratègics, que veus una bola de foc i eres la pinya, és la pinya que tots esteu formant en espectacles, tots, i aquesta sensació que estem tots a una i estem fent gaudir a la gent. Perquè és una forma de recordar quan jo era jove, a mi m'agradaven molt les cordaes, i a l'entrar al correfoc, el sentir l'adrenalina eixa de l'olor a pólvora, és una cosa que sempre m'agrada i em recorda ara aquesta joventut, per això jo ara a voltes em col·loque que les xispetes em caiguin i això, i veig que és en la seguretat de que no va cremar-me, entre cometes, però em retorna aquests anys joves dels 18, els 20, els 25 anys, quan anàvem a veure el conjunt, però el que més ens llamava era després l'acordar. Això és recordar a tot això en la seguretat de que no em cremaré. Perquè, clar, un dels pobles on s'ha conservat l'acordar, ja ho sabem que és així l'Alcria, o sigui que va tot relacionat també
que a la gent li agrada. Ells són els artistes que juguen en aquest tipus de cuet, és a dir, el mateix cuet el poden posar d'una manera o d'una altra i li trauen una forma, és a dir, poden ser en colors verds, rojos, que és el que més es treballa, dins del correfoc, poden ser ràpids d'un segon. El cuet que es treballa en això és un titani molt refinat, no és el titani que es gasta en el cuet borratxo de les cordaes, que és més gros, perquè creme, podem dir, zero, el menys possible. Jo penso que l'espíritu de la pólvora en l'alqueria està sempre tan present que jo penso que, i més ara és una certa, ara en els 25 aniversaris, recuperar el correfocs de Siqueig en els dimonis ratolins, i a lo millor podria ser que es consolidara els pròxims anys, perquè d'ahir es produirà molta gent que en aquell entonces participava com a dimoni ratolí, ha passat a dimoni rafolí. Puesto que Federico, que es un ser gigante, como veis, y fue el primero que se hizo en Carros de Foc, que apareciera rodeado de tanto fuego, de tanta acción, de tanta fuerza, de tanto color, y en resumidas cuentas con ese ambiente de magia que es lo que hace que los correfocs creen ese espacio mágico en los lugares donde actúan. Pues fue, para mí realmente fue espectacular, fue algo pues que me emocionó ver tanto color, tanta interacción con el público. Me gusta a mí que el público se involucre en estos espectáculos que vosotros hacéis, y esa fusión que conseguís haciendo que la pólvora, las chispas, el fuego se unan entre el público y se cree ese ambiente tan bestia, porque la palabra de los correfocs a nivel escénico diría que es bestia, lo define muy bien, porque es llevar al límite algo que en otros países incluso es impensable, porque las normativas y el miedo y el horror que tiene la gente al fuego pues hacen que estas cosas no puedan ocurrir, y que vosotros lo consigáis y lo hagáis y el público se involucre y se mezcle con vosotros es absolutamente asombroso. El problema és la respiració. Tant de fum, sí que n'hi ha moments en els carrers estrets que s'ofeguem. No ens ofeguem nosaltres, s'ofeguen tots. L'olor de la pólvora és, bueno, dona el rejuveneix una miqueta, no? Diu, hòstia, això és el que a mi em va. A tota la gent d'ací m'agrada molt la pólvora, i jo l'altre dia que mon tio, el germà de mon pare, mon tio Rafael, el dia que ell se'n recordava com un ensomni per lo que mos ve la pólvora, em contava que m'abuelo, que era el fornero, pues, ell anava a la serra, i el coeter del Zeneta, que era entonces el que venia així al poble a fer les cordaes i a fer-ho tot, duia dos machos, i en cada macho duia una sària carregada de coets. Es gitava allí en la pallissa de m'abuelo, i allí es veu que dormia allí enmig dels coets, ja veus tu, això ara estaria de puta mare, saps? I jo, per mi, que sempre, m'abuelo, jo me recordo també que quan estaven allí en el forn soltava un coet per baix les caires i les abueles cremaven els faldons, i sempre jo ho veia, això m'agradava molt. Jo tinc una cremaeta prou grandeta, però no. Jo també. Jo en Alcalà. Jo en Alcalà em vaig cremar també. Marisa! Llavors va ser tu la que vas xocar en mi. Jo vaig xocar en una forca i em va cremar. No, perquè jo va ser després, tu ja no estaves al correfoc. Això són ja circumstàncies de la vida. Però bueno, bé, no, però de dir mal, no, nada. Però gravetat res, de grau, de greu res. Tot espectacle. I per això m'agraden molt els coets, tinc alguna marca d'això per fer el burro. La moda no també m'ho diu moltes voltes, ves en cuidao, no el cremes, que després ja saps el que passa. Però què han de fer? Mos ha clavat en la sang i mos ha fotut la pólvora als ous. En Altea, en Xàbia, en Alx... En Beniarbeig també va ser... En ells també. En Beniarre sempre s'estrenaven coses, d'aparatos i de tot això. Llevat dels puestos llargs com ells, això que havíem anat, després de vacinar sí que anem a autobús. Però quan hem per així, agarrant cada un el seu vehicle... Els primers correfocs es feien per així, no? Beniarrés, Muro, jo tenia un pandeta que anava sempre carregat a tope. Menys mal que tota la policia no mos veia parar. Vam fer un correfoc a Portugal, que mos van llogar a Portugal. I jo mateixa no vaig estar, no estava... I ella no estava, jo no me'n recordava ja qui estava i qui no.
I allò va ser un correfoc, va estar molt, molt xulo, una experiència molt xula. A l'estranger i queda molt xulo. La veritat. Des que més me'n recorde és de Portugal, que vam anar, a Santa Maria de Feira, fa molts anys, estàvem parlant-ho antes i crec que era en el 2003 va ser, si no m'enganya. I va estar en un festival internacional de música al carrer. Ahir va vindre també ja, el meu sogre venia també, que nosaltres vam anar, però al meu sogre li agradava moltíssim també. Categoria teníeu. Sí, teníem 2 carpes grans, que és on estàvem allí per dinar i tot. El dinar era sempre arròs blanquet en tomaqueta, però bueno, nosaltres s'apanyàvem. L'arròs blanquet en tomaqueta s'apanyava. Tipo cubana. Tipo cubana. Home, això va estar bé. Me'l va fer un xaval que... uno que estava d'Erasmus, un xaval que estava d'Erasmus de Cocentaina, que el va fer l'Erasmus allí en Portugal i treballava amb mi i li vaig dir, escolta, que me'n vaig a Portugal a fer un teatre, podries fer-me-ho en portuguès? I me'l va escriure en portuguès, i clar, allí en Portugal, quan vam arribar, això que pareixia que no hi havia ningú, però clar, quan em vaig pujar dalt d'un tapió que n'hi havia allí, jo que vaig veure tanta gent, vaig assustar un poc, saps? Jo no tinc por a moltes coses, però tanta gent allí em vaig assustar i vos noites, oxú a Sarroro, pa todos bebedos os malandros! I tota la gent allí, ah! I va estar molt bé, saps? Jo crec que a la gent li va agradar això, es va clavar molt la gent allí. I claro, arribar a un país estranger, a Portugal, a un festival internacional, que a més anàvem en representació d'Espanya, perquè la Diputació d'Alacant era la que patrocinava aquell event, li tocava a Alacant representar Espanya en un festival internacional, en què els espectacles que hi havia allí eren, bueno, el Circo del Sol, que tot el món coneix, era un espectacle dels que participava allí, i que nosaltres, dimonis, el que fèiem era obrir l'espectacle i acompanyar a la gent on el Circo del Sol feia l'espectacle. I el que més em va impressionar és que en un poble que tenia, no sé si tenien 15.000 o 20.000 habitants, però era un poble, anem a dir com si foren xalets, era un poble molt ample. Pues resulta que arribem allí, muntem l'espectacle, clar, tu ves el muntatge que tenien tots els altres espectacles internacionals i un poc t'assustaves, no? És que fem nosaltres així, no? Però bueno, 10 minuts antes de començar no n'hi havia ni un alma, i dic, mare, així no ve ningú, així ens han portat. Bueno, al minut antes de començar hi havia allí més de 50.000 persones que vam estar apurats per a poder trasladar l'espectacle d'on començava a on s'acabava, que començava el Circo del Sol. Hem anat i ara ja és pas més de la gent jove que la que s'encarrega més del correfoc, des de luego. Nosaltres passem a més a part d'estar ahí i ajudar-los en el que fa falta, però n'hi ha molt bona espenta gent que va per davant, des de luego. Ara serem per uns 35 més músics. Som prou gent, el que passa que per cada correfoc sempre intentes filtrar segons la població, jo que sé, un poble com Alcocer igual podem anar uns 20 dimonis i 6 músics, fins a un correfoc molt gran com hem anat a Benidorm, hem anat quasi uns 30 persones, perquè ahí necessites molta gent, perquè són correfocs molt grans, esclar, molta gent i ahí necessites molt de foc a tota hora. Sempre ha sigut per deixar d'ir a la plaça de l'Ajuntament, pegar la volta per la iglesia, després pegar la volta per 2 carrers anant a la carretera, i de la carretera hem entrat a volta, per tota la carretera i hem anat fins a l'eixir del poble, i del poble dalt la piscina, el carrer de la piscina, han fet sempre el final. Menys els 2 anys passats, que vam dir, a veure si podíem, Miqui mateix em va dir a mitja que podíem, a veure si canviar el recorrido, a veure si... I ho han canviat i per mi està molt bé, perquè al final el fem allà a l'eixir del poble, anant per Caplanes, on tirem el castell també, i allí n'hi ha un descampat prou gran, que no n'hi ha carrers però no estan construïts, no n'hi ha casetes, i entonces n'hi ha molt puesto per la gent veure el final, perquè és al final el millor que feu, clar, per supost. Jo crec que per un 90% serem del poble, però també tenim gent de Nimarfull, de Muro, de Beniarrés, ni algú... Sí, durant estos anys sí que ha vingut apuntant-se gent de la comarca.
Igual com músics són també de tota la comarca, no som músics, la gran majoria són del Marell per la vinculació que tenim, però també ve molta gent de la Xafigada, de la banda de Muro, inclús alguna volta ocasionalment del Rebuig, o la va tocar del Vall també a tocar. Gràcies als dimonis reforços d'Alqueria estan descobrint que l'arrimar-se al foc no és tan complicat com antes. Hi ha molta gent major, l'altre dia en Alcocer, que havia molta gent de la meva edat o això, dient, hòstia, és que això ja no té res que veure amb l'altre. I de fet, antes era impensable clavar a un xiquet xocotet i avui entren els pares en els xiquets. És una forma d'estar clavats ahí. Pues home, intente, quan vaig al poble, pues, pregunte, o millor, si n'hi ha algú, a l'alcalde, a Guasil o a qui siga, o a gent d'allí del poble, li pregunte lo que sol passar, nosaltres sabem, però a veure, tu el dus mal en el veí? Entonces, el veí, pues sí, el veí... Entonces, claro, aquestes historietes que tenen d'entre ells, mateix a sucarratges al collar no es poden veure. Pues, jo vaig a fer un correfoc al coll i diré que sucarratge per punxar-los un poc, no? Jo tinc molts amics de Cocentaina que estan esperant que vinga el correfoc d'Alqueria, simplement per lo que aneu a innovar, que així sempre s'innova molt, i el poder entrar ahí en la cosa de que no van a cremar-se. A millor sucarrar-se una miqueta, però cremar-se no, com ells estan acostumats. Nosaltres el correfoc el basem en 3 parts, considerem. El principi, que fem un passacarrer més tipus processó, anem en una música més lenta, i va Sant Roro. Sant Roro, que és ell el principal protagonista. L'espectacle del principi d'això, Sant Roro fa el seu pregó, a voltes hi ha algun tipus de variació en si baixa del campanar o segons poble l'espectacle que facis, i ahí dona començament l'espectacle. Després va el que és el recorregut, el que tots coneixem per correfoc, és pels carrers del poble, i per acabar la tercera part més important, que és la del final, que és entrar en estructures, i segons l'espectacle que hagi ideat Miqui, fem el finalet. La música. El correfoc es compon de lo que és el teatre, de lo que és el foc, companyia de la pólvora, i la música. La música és una part essencial en tota la festa. En la festa que pilles n'hi ha música. Si no n'hi ha música, la festa s'ensosseix, què dic jo, es fa sosseta. El que era el foc, això ho coordinava jo, perquè entonces no és com ara, que ara tots els membres saben minar, saben empalmar, saben fer de tot. Entonces jo me recordo que de la pólvora m'encarregava jo, m'ajudava Rafa i mon pare, sabem al local, ho muntàvem tot. Nosaltres dos ho tenim un poc separat, així les faenes. Jaume sí que s'encarrega més de la gent, d'avisar, de dir qui té que vindre, qui no. I jo m'encarrego un poc més del papeleo, d'enviar la documentació a l'Ajuntament i de fer la comanda de coets. Sí. La meva funció realment, com has preguntat, és per avisar la gent, tenim una llista de difusió. Jo creo una encuesta perquè la gent s'apunta qui pot vindre i a partir de tota la gent que s'ha apuntat fas una convocatòria. Sempre és fotut deixar-te gent fora perquè no som una colla professional, som amics, però a voltes és la part lletja que em toca a mi sempre. I una volta tens la convocatòria, fas el repartiment de faenes, sempre intentes que tot el món faci de tot, de dimonis, de portaor, sempre en un poc de coherència perquè hi ha gent que els de Sancos no poden eixir tots. Igual com de dimonis, sempre hi ha gent que intentes perquè l'espectacle siga més bonic i més lluïdor, però intentes que tot el món faci de tot. El que dius de la tecnologia, que estaves comentant fa uns instants, jo, com que era el que coordinava a la gent, al final vaig dir haurem de veure això del mòbil. I van comprar un mòbil i no t'exagere, el mòbil era aixina. I dic, joder, collons. Per no gastar tant de diners de casa, perquè clar... Clar, coordinar a tota la gent era molt complicat. Sempre anem primer a veure el recorregut que han de fer i arreglo aquesta visita, ja planifiquem el correfoc d'aquest puesto. Ja diem, mira, així posarem aquestes 2 torres, així el... I després, jo crec que des que vam entrar jo i Jaume, un canvi que sí que vam fer gran és que tota la gent es va ensenyar més a muntar i a fer. Entonces ara, avui quan arribem, sí que tots saben fer de tot. Entonces ho duien tot muntat, que de xavo era, menys mal que era poquet,
no és el que tenim ara, sinó és impossible. Ara ja de farà, des del 2010 per ahí, sí que és pirotècnia aitana. Durant aquests anys sí que n'han passat per molt. Van començar amb Perejil, després en Carlos Pla, que l'home va faltar, després van canviar a Zamorano Cavaller, també va faltar l'home, després van passar a Europlà, després van passar a Ricardo Cavaller i ara en Aitana ja sí que duem bona. Van tindre un xicotet problemeta el primer correfoc en Benimarfull i a partir d'ahir, clar, van dir haurem de fer un segur. I així no va ser, clar. En seguida vam crear un segur, encara que això de la pólvora no estava tan... No, tan per si com ara no. Com actualment, no? Antes els ajuntaments es feien càrrec de tot, entre cometes. Barbaritats, no té res que veure. A més, això vosaltres ho sabeu, no té absolutament res que veure. Antigament no n'hi havia ni carnets. De fet, encara n'hi ha colles que la documentació encara ni la coneixen, però puc donar fe de que vosaltres sí que la conegueu, sí. Vos la faig conèixer i, per supost, ho respecteu. Entonces, claro, vosaltres esteu dins de la ITC10 i del reglament de pirotècnia i sabeu que des del primer gram fins a l'últim el declareu en delegació de govern el que aneu a tirar i especifiqueu i ho vulgueu tot anotat. I efectivament és com es deuen de fer les coses. La documentació és la part tècnica que n'hi ha dins de l'oficina, que és la xica que s'encarrega, i ella és la que porta el tema de documentació. Avui estan cada vegada apretant tant que no sé com continuen en els dijous correfocs perquè n'hi ha per avorrir-ho. Això perjudicarà, la burocràcia va perjudicar-nos en tots els aspectes. És a dir, ara és molt complicat fer qualsevol activitat. Correfoc, com es considera una activitat de risc, doncs encara en tindrà més i suposa que aniran apretant més, però aniran apretant més perquè sempre quan uno té un problemilla, en seguida a l'abogat, a veure d'on poden treure, i això va perjudicar-li, però no sols al correfoc, a totes les activitats aquestes en general. Ereixina, tu saps, te'n vas fora de València i la història és diferent. Tanta trava, no hi ha traves, no passa res, tot facilitats, així que, com puguem dir, és una cultura de la pólvora valenciana, tot problemes. Van només que a veure buscar-te el problema, a buscar el problema. Però bueno, ells com són valents i treballadors i mentre no es tallin un poquet més les ales a continuar. Quan va eixir la normativa, vosaltres vau ser dels primers que vau dir per supost que nosaltres estem dispostos a fer-ho tot legal i es vau fer com a responsables de grupos que això ho demana la ITC 18 i automàticament s'hau muntat, inclús han fet cursos en l'alqueria de CRES, consumidors reconeguts com a experts. I sou una colla que en du moltíssims. No s'heu negat mai a dur-ho toco en toco. Els correfocs avui en dia tenen un poquetet difícil la cosa perquè les administracions avui no ajuden suficientment. Estan complicant barbaritats en el que és la Comunitat Valenciana, però fora de la Comunitat Valenciana és com si no passara res, i estem tots en Espanya. Tot han fet, perquè quan estava fet han fet de tot. Has portat, l'únic que sí que ha fet de cabut, de porteador, de tot. De dimoni normalment és el que més fa, el que més m'agrada. I des de luego pues, la gent ja en edat, però la veritat que però de tot. En fet, jo crec que ha passat per tot. Penso que passem com etapes, no? Que sempre la primera gent que ve nova sempre li donem el càrrec d'antorxa o de portador, un poc perquè es familiaritzen en el que és en esta passió i a poc tots anem evolucionant, no? Passem d'anar en l'antorxa o potser duent la caixa d'escuells a poc a tindre un poc més de contacte en escuells, anem com passant de generació, no? Pareix que les generacions noves sempre comencen per aquest primer contacte. Vas transmitint-los, com tens que posar el coet en la forca, més o menys donant-los perquè no ho cremes i tal, perquè avui que això no, això no crema. No, pots cremar-te ben cremat si no vas en cuidar. És que això passar-ho als xiquets, a tots, tens que anar ensenyant-los. És com tot, com antes ens ensenyàvem. Jo personalment crec que fan falta les dues coses, no? Perquè és tan important com la teoria que s'ha de fer, però és més important, penso jo, l'experiència que aquesta persona
el que li ha passat i el que pot dir-te, mira, si fas això així, pot passar-te allò. La teoria és molt bonica, però que la pràctica és l'aprenentatge, és el tot. És el fer i el dia a dia. Però jo crec que fa més lo de antes que lo de ara, sí, però lo de antes d'en dia, agarra-lo així, posa-lo així, fes-lo, agarra-lo així que no cremaràs, vull dir, això és el que més és passava i el que segueix passant, sí, és el que intentem fer en els grups. Així jo què sé, que portem molts anys també, els que comencen intentes dir les coses com s'han de fer perquè es facin bé. És complicat. La gent avui en dia és dir, avui en dia és molt complicat el tema de seguretat i entonces jo penso que no deuen d'haver cordades. Esta és una forma, el correfoc és una forma de tornar a aquestes coses en la seguretat de que no hi hagi tant de perill. Hi ha una evolució, la primera etapa de dimonis és no solament a l'alqueria, sinó en quasi tots els pobles, en els carrers i en els cascos més antics, i la segona etapa jo crec que ja, com l'espectacle ha multiplicat les seues actuacions i les seues, tots els aparatos que participen, jo crec que per exemple així és un gran èxit, perquè pràcticament la gent està veient dimonis des de com si t'hagueren una grada d'un camp de futbol, no? Està veient-los des d'un carrer més alt, amb la qual la gent, la que vol participa dins i la que no està mirant des de dalt. Que també quan vaig començar jo jove sí que es notava més que era una colla d'amics, no vol dir-se que ara no siguin amics tots els que n'hi ha, però es feia un poquet més pensant en la diversió d'una mateixa, de fer la festa, i a poc ha anat evolucionant un poquet, al mateix temps que uno fa la festa i té molt gust de lo que fa, intentar transmitir-ho als demés. I també ha anat organitzant-se un poquet millor. Jo crec que s'ha anat organitzant-se un poquet millor. Al final estem arribant a uns dies que els xavals joves que porten ara, la veritat que són una meravella, saben distribuir bé la faena, es prenen les seues responsabilitats, cada un sap el que té que fer i la veritat que et dona gust veure-los com estan portant les coses. No, així el bo sempre és que la gent més jove ho pillen ganes perquè sempre al final uno quan ho pilla de nou és quan s'ho replanteja tot i és quan es produeixen els canvis i els avanços. Que això cansa, perquè jo em conserve jormener, però a mi que ja l'edat ja està golpejant-lo. Jo crec que nosaltres estem organitzant-ho ja com a despedida. Jo crec que li toca a les noves generacions, gent com Álvar, que ja li tira, igual com la seva novieta Míriam, que s'ho està currant, o algú, jo què sé, Jore també. Jore és més major, però jo crec que és un tio amb ganes, igual com Andreu, que a pesar de tindre un poc de mala llet, ell és currante. Jo crec que aquesta gent és la que hauria estirar ara. I nosaltres ja jubilar-se i que tota aquesta feina que han fet, que ens paguen un viatge, que és una gran poqueta anar sempre allà. No res, això val més ni comentar-ho. Home, pues una persona que sembla que es va cremar i l'home buscava... Buscava diners. Però això va ser una anècdota negativa. Es deixem el correfoc pel motiu que estem comentant. Jo crec que tot va ser perquè es van cremar prou en el que ens va passar amb Benimarfú. Vam estar 7 anys de juïts i històries i van dir... No, bueno, només sí que he pogut dir que va haver una incidència fa, no me'n recordo si fa, és que no estic segur la fetge, però jo penso que fa 10 o 12 anys que van prendre allí a la plaça una persona que va dir que per culpa d'una traqueta que van tirar a terra es va espalar l'ull. I bueno, després s'ha donat compte que no, que hauria de pegar una cosa a l'algo, però ell voldria veure si per mig del correfoc o per mig de l'Ajuntament passava i adelante. Anem a veure, ahir és un tema que a mi em toca un poquetet. Quan ell va tindre polemilla que va tindre, a mi em va oferir per el tema de que això de baixar dels campanars i tal, que enclavara. Com ell ho va passar molt mal, molt mal, jo vaig decidir no participar com a membre del correfoc. Sí que ha volgut anar sempre en els del correfoc, i estaré sempre per lo que faci falta, però sempre mirant-ho des de fora, des del que ve a disfrutar. N'hi ha una bona anècdota en el viatge que vam fer a Granada, perquè normalment no repartíem econòmicament res i fèiem viatges, i n'hi ha una anècdota bona que vam anar a esquiar a Sierra Nevada. I mira tu que tenim un en el correfoc de percussió, Raulet, el metget,
que en tots els correfocs els va cremar. I va tornar de Sierra Nevada cremat, però de dalt a baix. Però cremat de tercer grau. Però cremat. Recorde que els coets antes no es portàveu igual que ara, i baixant el carrer de l'Ajuntament va vindre Canal 9 a gravar-nos i no sé per quina raó es va encendre totes les caixes dels coets i això no era un correfoc, això era una cordada de paterna. En Ador de l'any passat, quasi mort. Anava en una bicicleta i estaven descolgant el correu i estava per l'altura del coll. Jo baixava d'una costera ràpid i vaig tindre això i tots, Miquel, para! I jo vaig frenar ja i això i agarrar-me el coll. Una de les anècdotes gracioses és que el senyor alcalde, que no duen metgeros, i encarrega a mi en la motxilla un grapa de metgeros impressionant. I quan arribem a la duana, pues allí van fer buidar la motxilla. Menos mal que jo li vaig explicar a la Guàrdia Civil. Jo dic, no patisca, és que som un grup que fem correfoc, però ara repartisques metgeros en un minut. I em vaig posar aquí darrere la gent i vam repartir metgeros i es van riure prou. Anècdotes. Jo crec que la millor va ser unes Pasques que no sabien què fer, no se'n vam anar de viatge. Què fem? Vam a muntar una bèstia. I vam anar a la cotxera que té Miquel en la cabanya i van començar a muntar un dinosaurio. I vermuts, i entre botella de cafè això anava fent-se més gran. I més escaiola, fins que vam veure que no tenia remei. I al final Moreu va fer un escultor i damunt el nom, perquè era un dinosaurio, en homenatge al Machi li van dir Machupisaurio. Però ahí el tenim, és una anècdota que va ser divertida i que d'un mal pet com es va eixir una figura més del correfoc. Anècdotes, jo me recorde de xicotet i he eixit les primeres voltes i així en patís de línia. I al principi, Aitor ha eixit moltes voltes en diversos correfocs en patís de línia i era les primeres voltes que eixia, veies tu, que eixien les ales. Me recordo jo que són coses que per supost es fan, anècdotes molts, perquè no sé, diria així gran, doncs no sé, cremar-se no, perquè això per mi no, però que passar coses entre tots, que el que ha dit Aitor, tots a una i veus que isca les coses bé, això sí que ho han tingut sempre. Les pistes han sigut brutals, anar a Benimarfull, comencem el correfoc i les forques, no estan, encendre, fer un espectacle, primer van les rodes i el del mando el que tenia que disparar tot al revés, però d'això són, que després no passa res, però són molt divertides. El pare té una anècdota en la bicicleta gran dels coets. Me'n recorde en Beniarrés. Feia el segon any, el primer any que traien la bicicleta gran ixa de la cúpula, que ara només porta coets per als costats, però antes portava coets dalt i tot. I la vam muntar i quan tocava ja que és l'últim que eixia la bicicleta. Isc en la bicicleta i de repente jo fa crac! I la cúpula eixa, les brides es van soltar i es va quedar amarrat allí i tenia uns coets així davant i uns coets així darrere, una calentor allí. I em giro i em veig allà surdo allí aguantant-ho. Aguanta! I jo, aguanta! Lleva-me això de damunt! Vam passar un bon susto. Jo me'n recordo també un correfoc que vam anar a Villena i va vindre el coeter i es carrega més coets. Diu, no hi ha coets. En la fàbrica ha hagut un accident, no hi ha coets. Jo dic, mare de Déu. I encara vam anar altra volta a la pirotècnia i va pillar tots els remitjons que tenia d'ahir i vam poder eixir del pas. I a partir d'aquest dia jo sempre tenia un correfoc de reserva. Pues jo, com parlant, he anomenat el primer correfocs de la Nucia. Una, em va impactar la quantitat de gent que n'hi havia, i dos, els carrers estaven de gom a gom, però és que després, en la Nucia, n'hi ha una plaça que està a la mateixa església, i per accedir a l'església n'hi haurà una dotzena d'escalons. I damunt són escalons molt amples, què passa? Que la gent estava molt tranquil·la, allí veient el correfocs tots assentadets. Pues, a l'amic Mitchell, en aquesta ocasió, que portava el drac carregat de foc, pues no li se va ocurrir l'altra idea que començar a pujar les escales i la gent que es pensava que estava un poquet resguardat i sentadeta tranquil·lament veient el correfocs, pues jo des de baix vaig veure l'escena i la gent anava arrapant el piso en les mans i els peus que no podien córrer prou. Les del barco, les que estan ahí d'azafates, va cridar la policia municipal i tot,
que o paràvem o en baixar tots a la presó, que estaven molestant al passatge. Jo dic, com molestant? Jo dic, si està tot el passatge així clavat. Van traure la xirimita, el tabal i van dur dos caixes de cafè pel viatge i se'n vam acabar una i pico. I menys mal que vam anar en el ràpid, arribem a anar lento sí que no arribem. I se n'hi vam acabar en la policia secreta, dins d'una habitació, i a la l'endemà, en una xica que va vindre al viatge, la cama trencada, en un accident de moto. Va ser tot perfecte. Jo me'n recordo, el que no me'n recordo de qui va ser, en aquell famós viatge que vam fer a Santa Maria de Feira, això és un poble al costat d'Oporto, en Portugal, i me'n recordo que vam anar quasi en un vol xàrter. Era un avió molt baixet i no me'n recordo... Bueno, l'anècdota va ser que Valeriano, el pobre no va poder vindre perquè va eixir de marxa eixa nit i no trobava carnet d'identitat. I entonces, para poder volar, tenies que prendre la carnet d'identitat. Resulta que després el Gallo, que és un genio, el Gallo pare, el fill també, però el Gallo pare que és un genio, jo no sé com s'ho van enredar en l'aeroport, que no van demanar carnet d'identitat a ningú i van passar. O sigui que si Valeriano haguera vingut, també haguera pogut arribar. Una anècdota, no sé en quin correfoc va ser que em vaig quedar en blanc i vaig contar un xiste, que aquest xiste sempre el tinc prou clavat en el cap. Vaig contar aquest xiste, un xiste rapidet, i quan va acabar el xiste, i el que no vull dir, pues que no vaig a l'era, i vam tallar i vam arrear. Va ser això que el quedes en blanc i hòstia, la gent es va quedar un poc així, i mira, ahí va. I l'anècdota més graciosa és tindre que agarrar a un bombero, perquè resulta que la bicicleta del final, que quan s'acaba, baixava per una avenida fins a una zona verda. I resulta que baixa, no me'n recordo qui portava la bicicleta, baixa la bicicleta i hi havia una dona en una caire rodes i el fill o l'home o qui fora que anava en ella arranca a córrer a la vora de la bicicleta i deixa la dona enmig del carrer. I vaig tenir que córrer jo, posar-me damunt de la dona perquè no la cremara la bicicleta. Pues no, una barbaritat en especial no. Sí que me recordo algun bac, que estàvem parlant antes, algun bac en Estancos. El Gallo xicotiu, era xicotiu, tindria, no sé, 11 o 12 anys i duíem encara els músics encara duíem un carro i duien les timbaletes i jo anava en Zancos i dia ara alça el peu i passa per damunt. I clar, vaig alçar el peu però no vaig passar per damunt, vaig caure damunt d'Aitor, que era aixina, era molt xicotiu i bé, no sé, però anècdotes aixina moltes, però... Clar, ahir estructures en tenim ja una barbaritat, perquè durant els 25 anys cada any hem intentat anar creant algun element nou i algun... Per això ara el local s'ha quedat un poc xicotet. Estem ahí de veure si l'Ajuntament ens tira un cable. Per mi no serà problema. Jo crec que fa falta un local nou perquè sí, perquè el lloc està molt bé i perquè allí ens fa falta lloc pel poliesportiu i pel col·legi. És el moment de plantejar-se una col·laboració comú. Jo penso que aquest Ajuntament, el problema que té en aquest moment és que té molt de patrimoni. De fet, el local que avui utilitza el Correfocs és propietat de l'Ajuntament i està cedit una part d'ella a dimonis. Possiblement estem pensant d'adquirir un local perquè tenim que pensar que l'Ajuntament s'ha de preocupar de les coses del poble i Dimonis és una entitat privada que està en el poble i que beneficia al poble. Con lo qual, si podem conjugar aquests dos interessos, perfecte. Fins ara ho han fet, perquè no ho han de fer d'ara endavant. Sí que hi ha dins de les possibilitats i que millor que, potser en celebració del 25 aniversari, que Dimonis tinguera una seu permanent. No és una idea que siga descabellada i és una idea que en aquest moment estem plantejant en el propi Ajuntament i estem estudiant. On estem ara, perquè jo parlo de l'Ajuntament però m'incluïs també. Jo crec que hem de canviar, hem de buscar un local nou i això jo crec que és el que s'intentarà en estos anys, buscar un local, ja no per al Correfoc, igual compartir-ho en l'Ajuntament, però fa falta, perquè el localet que tenim està obsolet, és molt xicotet, a més va fer-se un col·legi nou i necessitem aquest espai per al col·legi, també. No, tindria que ser un compromís de Dimonis en el 25 aniversari en el poble i potser el que tindria que fer durant 25 anys comprometre d'actuar en el poble a un preu raonable.
Clar, l'important és que seguisca això i que durant 25 anys... El que passa, quan tenim la pólvora en la sang, pues... Clar, està passant de pares a fills i a nets, perquè també estan els ratolins, o sigui que ja van 3 generacions. La gent sempre ha col·laborat. I sempre ha col·laborat i sempre s'ha tirat avant. Un pla jo veig que encara... perquè la gent la veus que té molta gana. Ara enguany, en el 25 aniversari, hem recuperat el correfoc infantil, els timonis ratolins, i crec que ja en som 22 xiquets, i segur que tota aquesta gent continuarà després del correfoc. Jo el futur, per exemple, l'hi veig molt, i mira que tinc una discussió sempre amb molta gent, perquè em pregunta per què no es professionalitzeu? I jo, nosaltres som amics, això no ho podem fer. Perquè jo personalment, des del meu punt de vista, que sóc el que organitza les faenes, sempre estic barallant-me amb tots. Això ho he heretat de boca de mon pare, es veu. I quan manes les faenes ningú el fa cas, i en això que estàs discutint, després són els primers que estàs després de juerga i tot. Però això és normal, perquè al final som amics, i jo per aquest sistema que tenim, que som tots tan amics, i que malgrat tant de pólvora, li veig un futur, això jo crec que no s'acabarà mai. Sí, estos dies que estem preparant també l'exposició fotogràfica que volem fer pel 25 aniversari, pues, mirant fotos de lo que eren els dimonis ratolins de fa 15 anys i 20 anys, pues, veus que tota aquesta gent que apareix en les fotos està avui en dia en el correfoc. Entonces, sí que veus que hi ha una roda que això de moment, pues, bueno. Jo pense que a nivell organitzatiu, anar un poquet més enllà de lo que està fent-se avui en dia, jo crec que ja significaria clavar-se en terreny de semiprofessionalitat o professionalitat. I no sé si realment és l'esperit d'este correfocs. Pense que s'ha arribat a un punt, ja t'ho dic, que ningú té que obligar absolutament a res a ningú, cada un sap el que té que fer, les coses ixen de meravella, i crec que anar més enllà ja seria un nivell d'exigència ja només equiparable al ser professionals. Després, en quant a innovacions tècniques, jo sé que els cabells pensants que n'hi ha darrere el correfocs sempre estan pegant-li voltes a la suna a veure què muntar o què fer per sorprendre més a la gent si cap. Però, de fet, sí que hem fet alguna col·laboració, sabeu que hem fet alguna col·laboració en dansa, foc i música, i la veritat que també ha resultat molt xulo la idea aquesta que hem fet. Yo, el futuro de Carros de Foc y los Dimonis Rafolins, como veis, es algo que sigue en marcha, es algo que bueno, pues nos hemos unido perfectamente, pero ya no por el arte y la profesionalidad y la responsabilidad que tenéis, simplemente porque las personas que están detrás de todo esto, que sois vosotros los Dimonis Rafolins haciendo estos espectáculos de fuego, sois personas excelentes, sois realmente buenas personas, y con buenas personas se pueden hacer cualquier tipo de evento, da igual del tamaño que sean, van a salir bien, porque todo lo que hay es aportar cosas positivas y soluciones para que cuando vienen las adversidades podamos solventarlas fácilmente y al fin que los espectáculos salgan como salen, perfectos, maravillosos. En este grup sempre hem anat tots a una, estiga qui estiga. Això és lo bonic que ha sigut d'este grup, vamos. I encara segueix, i ara, pues, bueno, el que passa és que canvia de gent d'estar uns estar altres, però ara va la gent jove la que porta el canvi per davant. Cada correfoc és una història, cada un té el seu estil. Te pot agradar un més que altres, però estos tenen una cosa diferent als altres que m'encanta. Per supost, perquè el correfocs, jo crec que quan uno forma part d'aquest correfocs, encara que no estiga en actiu, sempre es sentirà d'aquest correfocs. Això, jo crec que més que a les festes, que també aporta, és al poble en si, no? Passejar el nom del poble per tot el país, ens coneixen en tots els puestos per el correfoc. La veritat és que és un acte que fem així en el poble que ens dona molt de fama.
Pues, què vols que el diga? És com a uno dir-li a tu quin poble d'Agravens. En aquell en el que ha nascut, en aquell on s'ha criat, per mi jo m'ha criat en el Correfocs de l'Alqueria i com el que jo he viscut així i les experiències que he tingut, evidentment no el canvia per res. Jo crec que és un acte que ja no és la gent del poble, sinó la gent de la comarca està esperant que vinguin les festes d'Alqueria per vindre a veure el Correfoc, per vindre a veure les coses noves que anem a presentar per la temporada. Hi ha molta gent esperant soles este dia per veure el Correfoc. És un acte ja consolidat. Bueno, jo crec que l'Alqueria avui en dia no s'entén sense la presència de dimonis rafolins. Per què? Per una cosa molt important. Primera, com diu la manera d'expressar-se dels dimonis, cultura, tradició, espectacle, història del poble, recuperar el nom i passejar el nom de l'Alqueria en el seu antic nom, Ràfol Blanc, ja és molt important. I després, jo crec que és un referent en el món de la cultura del País Valencià i un referent no solament en el País Valencià, sinó tota Espanya i, per què no, també en part de l'estranger. Que van els dimonis ratolins de l'Alqueria, s'ompli però manta. Que n'hi ha molta gent forastera. El que està molt bé que és per vosaltres és la baixada del campanar. Sobretot enguany ha sigut apoteòsic, enguany ha sigut allí heu tirat el burro per la finestra, què dic jo. El que sí que he vist que així en Alqueria el que s'ha innovat molt i és un gran acert és l'electrònica, no sé si diu electrònica o què, que s'ha col·locat en el disparo. Això li ha donat un punt extraordinari. Gràcies a vosaltres i sobretot per el nom que esteu duent d'Alqueria per al voltant. Jo que corre molts pobles per ahir, quan dius que eres d'Alqueria, pum, el Correfoc. És un plaer treballar en ells. En vosaltres l'únic que passa és que, claro, és complicat. Al principi costava molt de fer-vos entendre certes coses, però ara sóc jo la que aprenc de vosaltres. Jo el que puc dir és que cada vegada que ne veig uno em sorprèn més i veig que és diferent a l'anterior. Entonces estudiem molt la ubicació, sou molt creatius, que seguiu molts anys i que perdureu i sigueu tan creatius com està ara i donar-vos un aplauso. Ja està. Són unes aventuretes molt bones, n'hi ha moltes anècdotes, t'enjuntes molt en la gent que t'estimes, que estàs sempre per ací per el poblet i sobretot que t'ho passes molt bé, sobretot quan acabes el Correfoc, que tots, que bé que ho han fet i es saludem i estàs supercontent, és un plaer, és com quan, jo què sé, quan notes que tens molt d'ambient, notes que n'hi ha bona germanor ahí, després dels mals moments, perquè en el moment del Correfoc sempre n'hi ha una tensió, n'hi ha un lío prou, un caos, i després acabes i dius, ostres, que bo, és el cigarret de després de l'acte, no? És una cosa que està molt bé, no? Farà uns anys que per motius de família i tots ens fem majors i entrem en altres complicacions i per no estar al 100% en l'entorn del Correfocs vaig decidir que m'apartava, no sé si temporalment, però almenys també vam quedar que en el moment es farà falta ajudar a aquesta gent que està portant-ho ara, entenen pel que faci falta. Jo, per acabar, sempre vull dir el mateix, que per mi és un orgull estar en el Correfoc i dur el nom de l'Alqueria sempre per ahir. Perquè jo tinc la sort d'anar en altres companyies, en Carros de Foc en alguna volta, sobretot en xarxa teatre, que és molta competència, i que et donen l'enhorabona gent del mateix gremi per lo que fas, per mi és un orgull, i per això jo crec que estarem 25 anys més com a Correfoc. Sí, antes el Fornero ho va descriure molt bé el que sent durant tot el Correfoc, tot el muntatge, és un patiment, sobretot quan vas a un poble nou o a pobles així importants, i després la satisfacció de quan acaba el Correfoc i tot així perfecte, això és una cosa que és el que t'enganxa i el que fa que tinguis ganes de Correfoc, després soparedes després... Home, li desitja que seguisquen bé, que vagi tot com està ara, que seguisquen creixent com estan creixent estos últims temps i que si poguera ser
que crec que venia cantera darrere bona, que no s'acabe en molt de temps això, que això a la gent li agrada. Yo a la colla de los Dimonis Rafolín les deseo exactamente lo que se merecen, que es éxito y felicidad. Ambas cosas les acompañan y juntos no tienen fronteras. Así que tenemos Dimonis Rafolín para muchos siglos. Ripollet, endavant. Endavant. Però i si jo vull mirar-lo al principi a d'ell? Sí que estic gravant-ho tot, home. Però jo primer vull mirar-lo a d'ell. Miren-se. Estos fan d'oposició i mos diuen que no, però bueno, ja també negociarem en ells. No sé com dir-te, en un correfoc d'ací, en Torrijos mateixa no diu res. En Torrijos mos diuen tocar la cabra, quina és la cabra? La cabra, i tots locos. Cabra amunt i cabra avall. El Guti, el que va cagar la bona, el de l'avió, crec que tal. Jo no me recordo qui va ser. Sí, perquè jo el tenia darrere el Guti. No, però hi havia uno que no havia pujat mai i estava cagat amunt. I no dir lo de la safata, que era una bèstia. Sí, jo m'agrada clavar-me també algo que és molt fàcil i al mateix temps és un poc així, un poc compromès, clavar-te en la política. M'ha clavat en tot, jo crec que m'ha clavat en Rajoy, m'ha clavat en esta que era alcaldessa de València, en la xicota esta que va faltar, el nostre senyor la tinga en licores 5 en la seva glòria. És dir, que això sempre dona molt de joc a la gent, li agrada i pareix que funciona, sempre funciona, aunque a voltes no sempre hi ve, saps? Perquè hi ha voltes que et poses nerviós, no t'ix la cosa, i això és perillós, saps? Això és perillós. No, crec que no. Bueno, no sé si duia Rigo, sí que el duia Rigo. Sí. En la Clara, en escuets, en companyia escuets. Una caixa cafè. No res, per volar l'avió. Jo és que entonces era molt bona, no veia. Hasta d'ací 25 anys més! Què vos agradaria el dia de demà? El pròxim Jaumet i Miqui, home. Sí? Home. Això ho has gravat? El pròxim Jaumet i Miqui. Clar.